Benvolguts amics, elegit pel meu conciutadans des del 2014, voldria expressar com a veia del municipi la meva total comunió amb el meu poble. De sempre hem respectat i aplicat els antics valors republicans que ens permeten de viure en el que tenim de més sagrat, la llibertat. Tots els nostres avantpassats, gelosos d'aquesta noció, ho han recordat i manifestat cada vegada que ha sigut necessari d'intervenir fins i tot per les armes. Josep de Trinxeria i el seu Angelet de Terra en són els mítics i històrics exemples. Al costat de la fraternitat i de l'igualtat, les nostres darreres generacions hi han afegit la solidaritat i la fidelitat. Només recordaré els noms dels baies elegits com jo que m'han presidit a Pras de Molló des dels inicis de la Segona Guerra Mundial. Josep Noé Floquet, que va succeir a Jacques Casales al juny 1938, després de la seva mort, i que va acollir de manera extraordinària més de 100.000 republicans a la retirada en una població de 1.000 habitants. Robert Hollande, que va fer realitzar al cementeri la tomba dels republicans morts a Pras de Molló i que va anomenar Pau Casals com a ciutat d'honor de la vila. Josep Vilallonga, que va honorar Josep de Trinxeria i Bartomeu Xatard amb una plaça i un carrer. Pere Noé, que va finalitzar amb en Leopold Colomer el monument de Jaume Lladó a Jacint Verdaguer. Josep Albert, que va inaugurar amb Heribert Barrera el monument a Francesc Macià. Aubin Rocà, que és aquí, el dinàmic president dels Amics de la Sardana i de la Coral La Baratina, entitats que són a l'origine de l'obtenció de l'honorable títol de Ciutat Pública de la Sardana. El meu amic Bernard Remedi, que va inaugurar amb en Christian Bourquin al Col d'Ares el monument de la retirada i que és el primer president del País d'Art i d'Història de la Vall del Tec i del Ter, que és la primera entitat d'aquest tipus a regrupar pobles de cada banda de Catalunya. Tots ells, sense mirar de prop de quin color política o de quin partit eren, han sigut sempre, abans de tot, de Pras de Molló, fidel al seu poble, a la seva llengua, a les seves tradicions, a la sardana, al carnaval, a les festes de l'os i ben entès als diferents moments que han marcat la seva història. Doncs soc orgullós de seguir aquesta línia, que no ens han deixat mai i perpetuar els homenatges a la gent que ens han marcat. Així, Andreu i Joan Alice, Antoni Caller, testimoni d'aquest moment difícil de l'exil de 1939, a Teresa Rebull i Lluís Llach, cantants catalans, ara universals, i a Muriel Casals, que ens ha donat un exemple de lluitadora constant i permanent per la llibertat absoluta que queda sempre difícil de guanyar. Associem llurs noms a la nostra memòria col·lectiva del municipi i desitgem que per molts anys puguem, a Pras de Molló, mantenir fidel al nostre poble. Visca Pras de Molló, visca el Vallespir, visca Catalunya Nord, un tros encara que petit dels països catalans. Gràcies. Bé, bon dia a tothom. Moltes gràcies, alcalde, felicitats a tots i a totes. Felicitem-nos, de ben segur aquesta passejada amb el nom de la Muriel ens agradaria poder-la celebrar
amb ell aquí entre nosaltres, igual que ho farem amb en Lluís, i també com malauradament no ho podem fer amb la també estimada i enyorada Teresa, amb la que, si em permeteu, també ens unia una forta amistat i de la que sovint també en tenim un record molt present per tot allò que simbolitzen aquestes dones d'aquests països catalans. I és un mar de dignitat, és un tou de dignitat i de referència als que som relativament més joves però que ens han precedit amb la lluita i amb el seu mestratge ens donen força. La força que ens ha donat la Muriel, els qui avui som aquí reunits, però també a la Catalunya Sud, al Principat, on aquest trosset dels països catalans també està maldant per intentar poder esdevenir una república de persones lliures, una república que no ha de ser res més que un instrument perquè podem viure tots una miqueta millor. No ens equivocaríem pas si diguéssim que la independència no és una fi en ella mateixa, sinó que és un instrument. És un instrument al servei de les persones. No voldria allargar-me, només portar-vos la salutació de la Junta Nacional, dir-vos que estem orgullosos una vegada més de compartir també aquí amb Òmnium Catalunya Nord aquest fer, aquesta normalitat, viure amb aquesta normalitat que és l'única cosa que pot fer esborrar aquestes fronteres fictícies. És a dir, allò que els governants han volgut imposar, som la societat, la gent de peu, que amb aquesta normalitat creuem l'Albera i no ens preguntem ben bé on som si no tenim ben clar que tots i totes fem els països catalans. Moltes gràcies una vegada més i endavant amb la lluita. Visca els països catalans, visca Catalunya.